El pavelló del bany va ser una de les seves primeres obres i ja s'intuïa la filosofia que marcaria la seva trajectòria. El reconegut restaurant Les Cols va encarregar ara fa 15 anys la renovació del local i va confiar en la marca RCR per unificar espais i integrar el seu entorn. Ara és també un valor afegit pels seus clients. Tenim molts, uh, molta gent de, que ens ve a veure uh, pel tema arquitectònic, d'això en som conscients. Jo sempre dic que als gastrònoms els agrada molt l'arquitectura i als arquitectes els agrada molt la gastronomia. És com si hi hagués un creuament aquí. Al seu estudi, l'activitat continua, mentre encara acaben de pair aquest reconeixement que els ha situat a primera línia de l'arquitectura mundial. O sigui, el que intentem, bàsicament, és aconseguir espais que emocionin a les persones, no? que, a més de complir tots els paràmetres de programa, funcionalitat, etc., també arribi doncs, bé, a fer-te pensar l'espai. No? obres privades i públiques, com el Firalet, on es reconeix fàcilment el seu segell i situa també Olot com a punt de mira de les seves obres. El disseny de la pista de l'atisme també és un al·licient pels corredors que volen practicar l'esport envoltats de natura. I és que material, entorn i bellesa sempre han anat de bracet a les seves obres. Tot i que algunes han estat polèmiques, com el centre cívic de Ridaura, quan una ventada va fer volar la coberta i està tancat des de fa 14 anys.